Deu de ser culpable quan jo isc a les 8 del matí de ma casa, saben, jo ho dic obertament, jo visc en l'avinguda Prima Reig i me trobo tots els dies un col·lapse de cotxes, gire al cantó, les papereres estan a vessar i al costat de ma casa para l'11 de la MT i en la seva tercera parada a les 8 del matí va ple sistemàticament. Però de tot això deu de ser ribó culpable, igual que dels 1.245 nous apartaments turístics que hi ha a la ciutat de València registrats en turisme des de l'entrada en vigor de la moratòria. I és que vostès, mentre s'omplin la boca amb la verborrea de la sostenibilitat, dient-los als veïns que volen construir un turisme sostenible, això ho escoltaran constantment, no sé què pensarien els seus pares ideològics de fa 30 anys quan vegeren que se'ls ompli la boca estan tot el dia amb la parauleta sostenibilitat. Segurament se llevarien del mig de tant de sentir la sostenibilitat, però vostès no paren de parlar de turisme sostenible. La realitat és que mentre vostès els diuen això als veïns que patixen el fenomen de la turistificació, aproven una moratòria i tenen com a resultat 1.245 nous apartaments. Diuen que van a regular els creuers i 2025, que és un any rècord en visites de creueristes a la ciutat de València. O munten una oficina per a acollir nòmades digitals. Si és que te llegis les bases de la convocatòria del pla per a rebre els nòmades digitals i crec que la regidora va dur-los en autobús o en cotxe a veure la posta de sol a la Gola del Pujol. Això tenim que acollir-los ben acollits als nòmades digitals. Obrin la porta als lloguers turístics fakes amb la reforma que ja hem dit abans de la normativa autonòmica permetint els contractes de lloguer superiors a 11 dies que burlen la normativa sobre apartaments turístics. Esta és la realitat del seu govern. Mentre s'omplin la boca amb grans conceptes, la realitat és que els veïns i veïnes no paren de patir l'expulsió dels seus barris, no paren de patir un creixement dels preus del lloguer i de la compra ocasionats en gran part per l'increment de la turistificació de la ciutat, i el comerç a aquesta ciutat cada vegada té més dificultats per sobreviure front a un nou model enfocat clarament a fer de la ciutat de València un escenari per als selfies dels forasters.